Que passa, não te surge. Agafa de baixo. Agafa de baixo. Agafa daqui baixo. Ah, os tira fora, acaba o mundo. Muito bem, João. Pode ir lá, que não te vejo, Tony. Allá, mira, vos. Vos, como o João se deve vestir. Quanto tem, João? 3. Allá de dins, que não te se te vou? Pode ir lá de dins, Tony, que não se te vou quanto te vestir. No en saps. No. No en saps. Vinga. Passa la mà, jo t'ajudaré un pocot. Vinga, no ho diguis a ningú que t'ajuda, però... Ah, salta el braç. No. Sí, salta el braç sí que pots. No, no pots. No pots? No. Me catxin dies. Sí que pots. No, no. Sí. Això és fer truco, eh? Vinga, ara que són, Joan i ses sabates, eh? Tenim els problemes tècnicos. Vinga, t'ajudaré.